Raúl Sánchez, l'any passat ja vas fer bona crono, però ostres, aquest any, pole position, bueno, t'ho esperaves? Bueno, he vingut molt preparat, la veritat. Porto molts anys vinguent a les 24 hores, diria, si no m'equivoco. He guanyat totes els 90 minuts de nens, d'aquelles 24 hores quan es van fer. Llavors hem donat un pas endavant, hem fet la pole i ara falta el següent pas més, que sí que és veritat que és més gran, però anirem a per la victòria. Bueno, la gent sempre pensa amb el MENA, amb l'RRB normal, però vosaltres esteu allà sempre, que podi, lluitant pel podi sempre. Ara toca fer 24 hores, com ho gestionareu? Bueno, la veritat que és una cursa molt llarga, de moment no sabem com pot anar-hi, només sé que cada pilot del nostre equip donarem el màxim, ens esforçarem cada minut, cada segon, cada hora sobre la moto i a veure si les últimes hores podem estar a la lluita pel podi i a poder ser per la victòria. Com has vist el circuit? Perquè estava molt enfangat als entrenaments aquest matí i ara el crono... La veritat que hem donat un pas molt gran en comptes de l'any passat. Hi ha roderes molt més grans, per mi em beneficia ja que porto molts anys fent motocross i enduro i les roderes s'assemblen més al que estic fent, llavors estic molt content, el circuit de traçat és impressionant i a veure si no es trenca molt i es fan bastantes línies per poder adelantar. Guanyarem això o no? Bueno, no ho puc dir 100%, però només sé, o et puc dir 100% que de la meva part donaré tot el meu esforç i em deixaré la pell volta tras volta. Doncs amb el Raúl Sánchez ens acomiadem d'aquesta retransmissió. Veig molta felicitat. Ens veiem nosaltres a les 4 de la tarda de la prèvia i també tornarem a parlar amb tu, Raúl, perquè ens expliquis l'emoció, perquè ara molt poques hores, perquè no comencem a les 7, comencem a les 5, això ho heu gestionat d'una forma diferent. Correcte, no. Jo crec que per cada pilot serà millor, així acabarem abans i bueno, després pels equips jo crec que també va bé i ho gestionem el mateix que l'any passat, l'únic que canvia això, les hores que hi ha de diferència, però bueno. Veurem, aviam què tal, una nova experiència. Ens retrobem a les 4 de la tarda amb la prèvia de la cursa.